Tio de Nadal, no caguis plàstic, que fa molt fàstic. Caga torrons, que són més bons. Caga torrons, que són més bons. El col·lectiu solsoní Divendres pel Futur ha versionat la cançó del Tio creant el tema Tio pel Futur, una versió reivindicativa per fomentar un Nadal i un món sense plàstics i més sostenible. Bueno, principalment volem donar el missatge de que també es pot fer un Nadal sense plàstics i volem comunicar el nostre procés de reflexió amb les famílies perquè vegin que també es pot tindre un bon Nadal donant regals sense plàstics. El col·lectiu inspirat en l'activista Greta Thunberg va començar a treballar en la creació de la cançó pel Nadal de l'any passat, però finalment van posposar l'estrena a les festes de Nadal d'enguany. La cançó és un clam a evitar els plàstics en una època de l'any on augmenta el consumisme. De fet, durant la lletra de la cançó es demana al tió que no cagui plàstics i utilitzi materials més sostenibles. Doncs, abans del confinament, els joves de Divendres pel Futur ens trobàvem davant de l'Ajuntament per fer vaga escolar i quan s'acostaven les festes de Nadal vam començar a parlar de com ens preocupava, no? Que el Nadal s'hagués transformat en una festa de comprar per quantitat, molt. I això comportava doncs, que els productes venien de molt lluny, tot contaminant amb el viatge, que el material del que estaven fets és tòxic i es trencaven molt ràpid i acaben sent escombraries i bé, que el lloc on estaven les fàbriques doncs, destrossaven els ecosistemes. El muntatge audiovisual del videoclip del Tio pel Futur és obra de Marc Vilà. El videoclip es pot veure a YouTube i ja supera les 2.200 reproduccions en una setmana. Bé, quan em van proposar la idea de fer el videoclip, just acabàvem de fer una obra de teatre i doncs, estàvem molt content. I quan em van proposar la idea va ser una alegria més, em va semblar molt bona idea i vaig dir que sí, encantat. I bé, després quan em van ensenyar la cançó em vaig pensar, oh que bé, que pugui participar i col·laborar en aquest gran projecte que crec que agradarà i sí, sí, ha agradat molt, em va agradar i em va semblar molt bona idea. Abans de la pandèmia de la Covid-19, Divendres pel Futur protestava cada divendres contra el canvi climàtic, visitava escoles i instituts de la comarca per transmetre la importància de treballar per un món més sostenible i conscienciar de la importància de tenir cura del planeta i del medi ambient. I fins i tot van exposar el seu projecte al Consell d'Alcaldes del Solsonès.